Hola a tothom, avui som a Barcelona amb el Marc del canal Català al Natural i hem vingut aquí a preguntar a la gent quines llengües han après, com ho han fet, quina creuen que és la llengua més difícil i què recomanen als aprenents de català per aprendre la nostra llengua. En el canal del Marc podeu trobar vídeos per aprendre català, oi que sí? Exacte. El canal de YouTube que tinc, doncs em dedico a això, a fer tot tipus de vídeos per gent que aprèn català. En general, com indica una mica el nom del canal, intento que sigui molt natural, molt espontani, que sentiu realment el català més doncs, el que parla la gent. Però a vegades també faig vídeos doncs, una mica més de gramàtica, una mica més com una lliçó. Però això, si voleu doncs, això, sentir el català més quotidià, més natural, doncs us recomano que passeu pel canal i segur que trobareu tot tipus de vídeos que us poden servir. Fantàstic. Doncs, estàs preparat per fer entrevistes? I tant. Som-hi. Fantàstic. Som-hi. Creus que el català és una llengua difícil? No crec que sigui difícil d'aprendre, i molt menys si ja coneixes una llengua com el castellà o el francès. No és difícil d'aprendre. No. Doncs per mi no, evidentment, però bueno, pot ser difícil per una persona estrangera, potser sí, per què no? Escriure'l sí que és més difícil que el castellà, notablement més difícil. A recordar-se de les cerques ortogràfiques, tot això... La E oberta, la O tancada i tot això. Estàvem fent entrevistes per la zona del Poblenou de Barcelona i ens hem trobat la Chiara, que és membre de la comunitat d'Easy Catalan. Tu creus que el català és una llengua difícil? Sí, crec que... té coses dificiletes, o no sé, per mi, però, no sé, la gramàtica no, perquè jo sóc italiana i la gramàtica catalana s'assembla amb aquella italiana. Home, jo penso que una mica complicat, sí, jo encara, després de tota la vida estudiant, té alguna cosa que, en comparació amb l'anglès o alguna altra, està clar que té una mica més dificultat, però bueno... Tampoc m'ha costat especialment, perquè tot i que no és el meu idioma matern a casa, l'he estudiat des de petita. Tot depèn de si ja parles una altra llengua romànica o no, i no diria que sigui una llengua especialment difícil, però sí que parlar-la bé sempre té una mica de complicació, acabar de fer bé totes les cosetes dels pronoms febles, totes les conjugacions correctes, i el subjuntiu i totes aquestes coses, doncs, correctament sí que és una mica complicat, però no és la llengua més difícil del món d'aprendre per res. Quins recursos recomanaries a algú que aprèn el català? Immersió. Tant per al català com per qualsevol llengua. Jo crec que escoltar i llegir, sobretot productes destinats per ciutadans de Catalunya. Apuntar-se a classes, a alguna acadèmia, també pues, veure pel·lícules, documentals en català, i si no, pues, un llibre també en català pues, seria una bona opció. A mi m'encanta llegir i penso que és bo. A mi potser em costava llegir en català perquè, a més, les paraules eren en català, que som de Mallorca nosaltres, i hi havia alguna cosa, alguna diferència dialectal, però penso que aprens molt llegint, i ja et dic, i amb el cine i de més també. Podries recomanar algun autor, potser en català? Doncs pues mira, així per més joves a mi m'agradava molt, i a més és català, en Jordi Serra i Fabra. El llibre que estic llegint ara, que és Barcelona 2059, que m'està agradant molt, és un llibre de ciència-ficció, està bé. I si no, podcast, m'agrada el podcast de es diu Crim, sobre històries de crim. Doncs si és un principiant, dos llibres fàcils. Però, per exemple, començar pels llibres aquests que feien els nostres nens a l'escola, de llibres d'autors molt coneguts, que feien llibres molt senzills a llegir. I, bueno, i amb el temps doncs, bueno, s'anar superant una miqueta. És com, jo penso que com totes les llengües, deu ser el mateix. Venir, òbviament, aquí a fer immersió, i ja més, si estem parlant de recursos en línia, doncs, òbviament, hi ha tot el material que es crea per nadius de català, doncs, des de TV3, tota la televisió pública, la ràdio, i fins i tot televisions i ràdios privades, llibres, etc. Tot això és molt útil. I després, doncs, hi ha
recursos més específics per aprenents de català, com per exemple aquest vídeo que estem gravant avui al vostre canal o també al meu propi canal, on també em dedico a fer doncs, contingut per aprenents de català doncs, així més, de manera més entenedora i més propera, que sigui de fàcil accés. I doncs, després també és molt important trobar algú amb qui parlar. Per cert, iTalki ha patrocinat aquest vídeo i si us hi subscriviu a través d'aquest enllaç, obtindreu crèdits per valor de $10 per gastar després de la primera classe. Com he dit, si teniu, doncs, podeu venir a un lloc on es parla català, doncs genial, però si no, en aquests casos, doncs, quan viviu doncs, lluny d'un lloc on es parli català, doncs, recursos com, per exemple, iTalki són molt útils per trobar gent doncs, que et pugui, ja, ni que sigui un tutor amb qui tu puguis tenir converses de manera així molt, molt natural i doncs, poder això, tenir converses normals, com tindries amb gent pel carrer, i fins i tot a iTalki també pots trobar professors, que també és molt útil, i així, doncs, en comptes d'apuntar-te potser a vegades a una acadèmia que fa mandra, no, a seguir tot un curs de tot un any, o per exemple si no t'agrada els mètodes que se segueixen més així tradicionalment, doncs a iTalki sempre hi ha molta varietat diferent de professors que ofereixen això, molts mètodes diferents per aprendre, i per tant doncs, crec que és una molt bona opció. Jo mateix he utilitzat iTalki tant com a alumne com a professor i això m'ha servit realment per poder practicar llengües que normalment no tinc l'oportunitat de practicar. Fer lo típic, aquests intercanvis que també es fan quan, jo què sé, a una biblioteca que queda gent, uh-huh. o a un bar prenent-te una cervesa i coses d'aquestes, o parlar amb algú que sigui d'allà, uh-huh. fer-te un amic interessadament català. Bé, i sí, català, perquè em va ajudar molt per a la... per a l'escolta, sí. Uh-huh. Actualment es fan bastants cursos que són gratuïts. Aleshores, el que únicament falten ganes i parlar amb la gent. Jo recomanaria llegir molts llibres, d'igual quins llibres llegeixes, i veure vídeos, potser pel·lícules, ajuda molt. Sí. Mm-hmm. Alguna pel·lícula o sèrie en concret podries recomanar en català? Depèn de què t'agradi. Si t'agraden els dibuixos animals, doncs els dibuixos animals mateix. Nit i dia, sempre els hi dic. Nit i dia, sí, sempre. Mm-hmm. Pots dir... De què va aquesta sèrie, breument? Bueno, una sèrie de crims i de més. I sobretot, quan prens una llengua estrangera, sigui la que sigui, t'ha de fer falta. Perquè si no tens necessitat d'ella, hi ha molta gent que cau anglès, el que sigui, aprèn un any o dos, i si no té un ús, sí. queda en el calaix de l'oblit. Què més fas per aprendre el català? Bé, jo treballo en un despatx on tothom parla en català. I doncs és la llengua de la meva feina. Quina creus que és la llengua més difícil d'aprendre? Jo diria que per algú europeu, asiàtic, és l'africà. Amb alguna llengua nativa africana. Perquè tenen els clics, que són com ka, ke, ki, ko, ku, i això moltes vegades ho posen enmig d'una paraula, una frase, i hi ha gent que millor no li pot sortir. El romanx, sí, el romanx, quan vaig estar vivint a Suïssa, algun cop vaig escoltar, i és una llengua que es parla en una part dels Alps i és complicada, sí. Jo et diria que el xinès o l'àrab o alguna cosa que sí que ja l'abecedari és totalment diferent. No crec que hi hagi una llengua més difícil d'aprendre. Òbviament, alguna que no tingui res a veure amb la teva llengua materna o amb les llengües que ja saps, i potser jo el que diria és una en la qual no hi hagi material disponible. Per exemple, si tu intentes aprendre una llengua aborígena, no sé, d'alguna tribu, jo què sé, d'on sigui, africana o de l'Àsia, si no tens material disponible per accedir-hi, doncs aquesta seria la llengua més difícil del món per aprendre. A veure, jo considero que totes les que són eslaves, com per exemple el rus, bielorrus, etcètera, etcètera, són bastant complicades. Uh-huh. Polonès, també. L'anglès. Uh-huh. He intentat aprendre anglès i sóc incapaç. Uh-huh. Però bueno, jo sé que jo l'alemany és un idioma bastant difícil. De les llengües que has après tu, quina t'ha resultat més difícil? Per tema personal, l'alemany. O el japonès. Més objectivament, el japonès és la llengua més difícil amb la que m'he trobat i jo, amb la que personalment he tingut més dificultats, amb l'alemany, però per la manera d'aprendre-la. El japonès i el xino per desconeixença. I també, no sé si era el rus pel ciríl·lic.
o sigui, per al tipus de grafia i coses d'aquestes, perquè les que no tenen arrels llatines per mi són més difícils. Una vegada vaig començar a aprendre rus, d'acord, i no sé, vaig acabar el curs a la primera classe perquè no. Et vas desanimar de cop. Sí. Dintre d'Espanya, per suposat, el basc és el que s'emporta la palma, no té res a veure amb les altres llengües. Uh-huh. I ja, sortint del nostre país, totes les llengües europees, vulguis que no, tenen certa semblança, ni que sigui l'alemany és igual, o el txec és igual. Uh-huh. Només per el mateix idioma ja facilita molt. Uh-huh. El rus, com ha dit ella, jo he fet una miqueta. Uh-huh. A veure, l'alfabet cirílic l'aprens ràpidament. Vaja, hombre. L'aprens, no costa massa. Una altra cosa és que et fiquis a dins de la llengua, ¿vale? Uh-huh. Però ja sí que ja no té res a veure l'àrab, xino, tot això, l'hebreu, això sí que ja, jo no les he fet, però ja per començar, alfabet diferent, fonemes diferents, això sí que ja deu ser un repte aprendre-les. Sobretot la que pugui ser diferent, a mi estudiar llengües que siguin fins i tot un alfabet diferent, doncs com pot ser llengües orientals o rus, saps? Que dius, és que per començar no sé ni les lletres, doncs per mi això ja és molt difícil, però sense conèixer més ni idea. Algunes llengües que em semblen molt difícils són, per exemple, el basc, el turc o el japonès. Em semblen molt sintàcticament, gramaticalment, molt diferents a la meva i crec que resultarien un repte important. Jo recordo fa uns anys vaig anar a Cambodja i allà et diuen no, sí, és supersenzill, realment t'expliquen com funciona i dius no, la idea és molt senzilla, però d'aquí primer aprendre l'alfabet i els sons i tot és... Clar, depèn molt del que saps, no? De l'idioma que tu saps i de la diferència que amb l'altre. Jo crec que les llengües asiàtiques o les llengües al finès, mm-hmm. o una cosa així, supongo. Suposo. Per què? Perquè són difícils. Pel que diuen, pel tema de les declinacions, pel tema bueno, doncs que no segueix l'estructura mental que podem tindre la gent que tenim les llengües bàsiques llatines al cap. Crec que el castellà. El castellà i el català. Per mi. Per què? L'anglès és bastant fàcil, el rus ja és la meva llengua materna, i però suposo que el rus en principi. Però sí, per mi el castellà i el català. D'acord. Saps, en les entrevistes que hem fet avui, moltes persones han posat com a exemple de llengua molt difícil el rus. La veritat és que gairebé tothom ha dit el rus. Per què creus que han dit això? L'alfabet cirílic és bastant més difícil, té més lletres i per això pot ser més complicat. Jo per mi també les més difícils, per exemple, més al costat nostre europeu, penso que és l'alemany. L'alemany també, anava a dir jo. De la nostra envoltant, però clar, quan veus aquells símbols dels àrabs, exacte, o dels... Bueno, que allò... No, potser no és difícil, però només veure-ho ja t'impacta. El xinès deu ser la repera, no sé, jo he tingut alumnes i a vegades ho deia, a mi em col·loquen a la Xina en una classe plena de xinos, de xinesos, i ningú m'està parlant el meu idioma i em poso a plorar, però directament, a plorar i molt. Que sí, que és una, jo crec que és una llengua molt allunyada, la nostra, més estonal, amb la qual cosa bueno, jo penso que és complicadíssima, sí. I fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que us hagi agradat, que hàgiu après molts recursos nous per continuar aprenent el català i deixeu-nos en els comentaris la vostra opinió sobre quina és la llengua més difícil d'aprendre. Si encara no heu donat una ullada al canal del Marc, us en deixem l'enllaç per aquí. Moltes gràcies, Marc, per haver participat en aquest vídeo i bé... Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat, ha sigut un plaer i espero que puguem tornar a fer alguna col·laboració en un futur. Fantàstic. Apa, doncs. Adéu. Adéu. Jo no comprenc a les persones que porten aquí 10, 15 anys que no sàpiguen català, la veritat. I els amics que tinc, els he dit, no puede ser, no. 15 anys, ja per obligació, ja per el dia a dia ja tens que aprendre català. Així que, però cadascú, la seva vida fa el que vol.